Número 7, tintoreria Seguí. Número 42, la base. L'Ajuntament, més si te'n records. Era el número 1. I el club? O 15. Número 2, Hotel Miramar. El Banc Agrícola tenia el número 3. El número 4 era el Camp de Fust. El número 5 era la Cama de Teresa de la cooperativa. El número 6 era Can Villaronja dels autobusos. I número 11? Número 11, Puerto, Hotel Puerto. El número 10 era la farmàcia Oliver. El número 11 era Can Siquier, la casa particular. El número 12 era la Guàrdia Civil. El número 13 era la rectoria. El número 14 era Can Tomeu Villaronja. El número 15 era el club. I el 20? El 20, telègrafos. I, per exemple, Quarterillo? El Quartelino no tenia telèfon. Ah, Sí, dieu? Sí, vaig ser 6 anys. Telefonista. Pues el que puc fer és jo avisar-les i cridar-les a totes i els diré si volen participar d'això. Jo crec que sí, i ja ens veurem. Gràcies. Ai, que telèfon. No sé què passa, que no funciona. Anava més veu d'antes. Hola, bon dia, Encarnita, com anem? Va bé, mira, que m'han cridat que ens volen fer un petit homenatge i volen que hi participen totes. Gràcies, adeu. Que estarem aquí sombra. Perdona que no ho havia Què tal, tu? Molt bé. Tu? Ben bé. Si ho feia més de 50 anys que no ho veiem. Molt bonita! Què tal? Estic molt contenta de veure-te. Sí, I d'això. Pepita! Pepita! Què tal? Molt bé. Jo també, jo estic contenta, ya va empezando a ser puesto. Sí. Què tal? Yo soy un tren puesto de la misma. Posso de moltes coses no me'n record, perquè ja me diràs que ja fa molt de 17 anys. Què vos pareix, Simona? Anem a seure. Molt bé. Gràcies, Maria. Poden deixar un poc, perquè jo com ho està dreta, no? Sí, com va molt bé. El sol puesto, no és res. Ha habido enmig. Què t'ha dit la mare, No, amb ella i na Pepita. Sí, La Joana... Ara, la Joana té raó. Que la meva cunyada, perquè la meva cunyada viatja. Elles són totes predines. Sí, les predines. Ja la Maria Elida i Madera.
Pues la vida de antes era muy sencilla, éramos toda una piña, íbamos a cualquier sitio sin taparnos de nada, pues de casa al trabajo, nuestras reuniones, nuestros guateques, íbamos a la bolera y esto era todo nuestro, todo lo que hacíamos. Me'n record que sèiem a la fresca també i cada vegada que sortíem i fèiem una tertúlia. Xerràvem el que havia passat i què no havia passat. I ara això cadascú està dins de seva i tancat i no passa. El que ha dit ella, que un altre el que ha dit fatal més, ella, que arribava a vespre per saber-nos a la fresca i venien de les veïnades i allà fèiem una tertúlia fins que mos agafava la son. Antes valorava més les coses, si podies el pensar. Me'n recordo la primera televisió, que va ser en blanc i negre, o la primera ràdio. Vàreu passar d'un fagonet que de butano petit a una cuina de butano i tot això, i mos pareixia que el pensàvem o més allà. I valoràvem més les coses i ara pues, ningú dona importància a res. Bueno, nosaltres sí, perquè vam passar i això, però la gent jove quan no ha viscut. En general, no se vive mejor ahora, en muchos aspectos. Éramos mucho más felices con muy poca cosa y ahora necesitamos mucho y no tenemos la felicidad muchas veces. La verdad es que yo no sé por qué siempre hemos sido mujeres. Es verdad, en el puerto, en Pollença nunca hemos visto a ningún chico, ¿no? En Mallorca, que coneixia, obligava a conèixer no sabemos por qué. Totes les centrals de Mallorca perquè necesitava... Porque la península. Quizás puede ser porque tenemos la voz más bonita. Pues sí, yo creo que para ser telefonista tenías que tener seriedad, compostura i simpatia. Sí. Era una feina que no era de força, una feina de simpatia, tal volta. De xerrar molt. Claro, ¿por qué no nos mandan a trabajar de albañiles? Més dolces. Por la fuerza, a lo mejor, ¿no? Hay mujeres que tienen fuerza, mucha. Lo que no te donaves compte, memoritzaves molt de números. I ja, quan te cridaven i te deia l'hotel tal, l'oficina tal, ja posaves, ja tenies un número, està memoritzat. No te demanaven, me vol donar tal número? No. No t'ho demanaven. Me vol donar en un club, me vol donar can d'això, me vol donar... Jo me recordo, un record de les que tinc, és que quan vaig començar, la gent, clar, no sabia els números, i la primera vegada que vaig agafar una clavija, m'han demanat, me vol posar que la meva cunyada? I això. Bueno, primer he de saber qui és vostè i qui és la seva cunyada, perquè això, si no me diu un número, diu, és nova! Dic, sí, són noves. I un mateix número tenia diversos noms, els devien recordar tots. I t'havies de saber tots els números de quadre. Si no ho sabíem, mos insultaven. Quan mos demanaven un número i nosaltres no el sabíem, que qualque vegada se podia donar, poques, però se donaven, insults. Si no te recordaves del número que te demanava a través que te deien un nom, si tu no sabies el número... Se posaven sèries. Insults greus. No eren totes les persones, eren comptades d'Impollença, que tothom els coneixia ja per lo que eren, però els havíem de rebre nosaltres, i érem nines. Jo tenia 15 anys. No m'aren poder assegurar perquè no havia complit els 16. Vaig estar un parell de mesos sense assegurar. I clar, te pillava allò, jo les primeres vegades me n'anava que no, amb un disgust, i havíem de tenir molta de paciència. Me n'anàvem indignades, però nosaltres sempre educadament i tot això contestàvem, i després acabàvem que si darrere ho dèiem, però davant la persona mai. Sempre teníem un respecte en el client. El moll de Pollença a l'estiu era terrible. Era horrorós. És que no donàvem... No te donava temps ni de respirar. Ni beure un tassó d'aigua. Començàvem a les 8, de 8 a 2 i de 2 a 10. I ja a partir de les 10 hi havia les encarregades, en aquell moment eren Dora i Lluïsa Callonc. Elles feien aquest torns de nit, nosaltres fèiem de dia,
i no hi havia forma de poder ni berenar ni, bueno, res, terrible. Era terrible, perquè te donaven càstig i encara no. I què fes? I tota la culpa la teníem nosaltres. Però no podia ser més. Després d'estar casada, era un poc més difícil. Jo era fredina i quan me vaig casar ho vaig deixar. Un any antes ho vaig deixar perquè no podia atendre les dues coses, perquè unes vegades me tocaven de matí i de vegades me tocaven cap vespre. La majoria de nosaltres ho vàrem deixar perquè se va posar l'automàtic, no perquè mos vàrem casar. I que fa més temps sí que feien això. Jo ho vaig deixar perquè és mo. I crec que és un poc més difícil. I després, que si te quedes embarassada o una cosa o l'altra, ja no era pla. Compaginar la vida laboral amb la vida de casada era impossible. En aquells moments això era impossible. Acabava a les 9 de vespre i no era per estar casada i tot això. I normalment quasi totes ho deixaven quan se casaven. Perquè, totes estàveu de casades, qualcú? No. Crec que varen ser les primeres dones que quan varen llevar la central mos varen indemnitzar. Perquè el papà duia els seguros i quan vaig anar, se mos van dir, mira, mos han dit que hem de pagar l'automàtic i mos han de despedir. I bueno, si mos han de despedir, teniu dret a un despido. I crec que varen ser les primeres que varen de paro, i mig any de paro varen tenir. I això mos deia això, no ho ha tingut ningú quan ho dèieu. Les condicions laborals jo no sé exactament com eren, però sí que vaig estar assegurada des del primer dia. En quant a assegurar, a mi no me van assegurar. Al principi vaig estar bastant de temps sense assegurar. Després m'asseguraren, però vaig estar bastant de temps. A la meva vida laboral me falta. Jo no me van assegurar. No vaig estar ni assegurada ni vaig tenir vacacions mai. Mai. Vaig estar 4 anys i no vaig tenir mai ni vacacions. Però és que no era important llavors. Ni assegurar ni me'ls donava en compte. Jo me pensava que a la vida laboral trobaria, però no vaig trobar res. No vaig trobar res. Simplement m'havien assegurades per accident. I l'accident no cotitza. I me vaig trobar aquests anys que no els vaig trobar, no els vaig tenir. Però antes és que no era important això d'estar assegurades. No li donava importància a això. No. La relación entre nosotras era muy buena. Compartíamos y llevábamos merienda a veces. Era, pues, Mare comprava amb pocs grossos. Sí, a la base. A la base, amb pocs grossos d'atún amb salsa. Pues jo això me feia molta il·lusió, mos canviàvem a berenar. Le decía ahora a ella, tú llevabas siempre galletas de Inca con quesito. ¡Ay, yo no me acordaba! Tienes razón. És que han passat tant de temps que ja les coses... No, però és que mos duien totes. Jo no vaig tenir cap problema amb ningú. Canviàvamos el turno a veces. El que han dit que si demanaves per canviar una guàrdia o tot això i no hi havia cap problema, mos ajudaven totes i hi havia bon companyerisme i sí. Que entre nosaltres mos fèiem els horaris i mos fèiem els turns, després ja amb antelació sabíem si havíem de tenir guàrdia el dia de la patrona, si havíem de tenir per a Nadal o tot això, perquè teníem una taula d'horaris i mos havíem fet preparar nosaltres, que totes estàvem conformes i pues, sabíem quan mos tocaven les guàrdies, els llibres i tot això. Ho organitzàvem nosaltres. Però per els horaris no hi havia cap problema mai, perquè si mos sortia una boda, o mos sortia anar al metge, o mos sortia això, mos hauries canviat el turno de matí per el de cap vespre, o de cap vespre per el de matí. No varen tenir cap problema. Sempre mos canviaven sencers. Sempre mos vàrem entendre i no hi va haver cap problema. Yo tenía a mi novio que venía a verme los fines de semana, vivía en Palma y venía aquí al puerto de Pollença a festejar, diguéssim. Y mis compañeras nunca tuve guardia ni sábado ni domingo. Me lo hacían ellas, para que yo estuviera con mi novio. Eso se lo tengo que agradecer a todas. Ahora, hacía más guardia yo entre semana que no lo vea, pero se lo tengo que agradecer a todas.
I jo me'n record quan havia de començar, que tenia 15 anys, pues jo vaig dir al papà, però és que tenen un dia de Nadal i Noche Vieja i tot això, hauré de fer guàrdies? Fieta meva, això és el que passa, és així. Però una vegada ja havies entrat, ja t'oblidaves, si era Pasqua, jo era feliç allà de dins. M'encantava perquè era molt entretengut. Em contava una cosa, em contava l'altra i no me'n vàrem sentir mai, no érem mai una tota sola, i sempre contàvem coses i tot això. I després els novios venien a festejar. Més normal, que ens donaven un poquet d'alegria. En invierno teníamos una pequeña camilla allí al lado y los novios venían a hacernos compañía. Los novios no entraban, ¿eh? No, yo a mi novio yo sí, dentro del locutorio. Pues yo ya fueron más modernas las señoras porque nos dejaban. El que tenc que dir és que allà, a través dels números 189 i 214, que era que vaig conèixer el meu nòvio, que després va ser el meu home, i el pare del meu fill. Lligàvem molt. La meva germana. Los soldats. Bueno, los soldats, l'hermano en cada uno. I després venien a veure els soldats, ens coneixíem per la centraleta, però després Cada vespre. o quan tenia el llibre, venien a veure-nos. Cada vespre tenien soldats allà. Cada dia. Jo me'n recordo una coloma que entrava un nòvio. Jo me'n recordo teu. Claro que entrava i m'ajudava, a vegades li deia, Joan, perquè estava a la Camilla, jo estava aquí, ell aquí, a vegades li deia, Joan, posa aquesta clavija al número 4. I me la posava. No, jo me'n recordo. Sí. Allà no t'avorries. No. Teníem una finestra baixa i el pretendent venien i se seien a la finestra i tu estaves en el quadre i ell a la finestra no entraven. Quan jo estava, era quan varen posar la bateria central. La bateria que varen tenir elles, la varen posar, que jo hi vaig estar, perquè anàvem un moment d'hivern, l'any 54 més o menys, tot hi eren posar. 53-54. Però quan nosaltres vàrem començar, hi havia un quadre que ja no la vàrem tenir, només quan se n'anava el llum. I després, els darrers anys, se va posar semiautomàtic aquí a Pollença, que ja era molt més modern que el que vàrem començar. Vàrem muntar un locutori en el port de Pollença i vàrem estar, jo vaig estar 20 i pico d'anys allà. I era un locutori i de dins hi havia la gavina i de dins hi havia marcapassos. Hi havia 5 cabines i hi havia marcapassos i quan començaven a xerrar se posava en marxa i després nosaltres cobràvem. Allà hi havia una feinada perquè en el club nàutic tots els barcos, no hi havia telèfons, hi havia una gentada allà que venien a telefonar, fins i tot dels xalets de per Formentor que baixaven a telefonar en aquell temps. No hi havia telèfon. I molts tenien telèfon encara fixos, però no arribaven. No arribaven. I venien allà tothom. Era molt divertit i molt entretengut a la cabina, molt. Jo vaig estar 11 anys, ella, tu 20? Sí, 22. Antes de posar l'automàtic hi havia visors de conferència perquè hi havia molt poc telèfons en un moll i teníem a partir d'un bar Cati ja era extraràdio, allà ja no hi arribàvem, però amb un paperet que ens donava l'hora i el dia i això, anàvem a les cases, els avisàvem perquè venguessin en un locutori, en un moll, i que tal persona la cridarien aquesta hora i aquest dia. I venien allà i esperaven que ens cridassin. I a Pollença també passava. En Pollença era avisàvem la gent, sobretot que havia vengut de la península, que hi havia molta gent que venia a fer feina i de vegades teníem un locutori ple de gent esperant que els havien de cridar i com que no anava bé, perquè les línies no sempre eren perfectes i havien d'esperar molt de temps que els cridassin, i potser els havien de cridar a les 7 i era a les 8 i mitja o a les 9 i encara no els havien cridat. Molta de gent, els estrangers, quan compraven una finca, per exemple a Mortits o aquestes finques, no tenien telèfon, Ariany tampoc, i nosaltres els agafàvem el recado. Venien ells i després ells els cridaven, sobretot a molta gent de xalet, de finques grans, quan els compraven, no tenien telèfon, nosaltres els preníem el recado. Fèiem molt de favors, la veritat, a molta de gent i érem molt agraïts. Aquesta gent se portava molt bé amb nosaltres, ens feien regalos, la veritat. Sí, que jura. Per a Nadal teníem
telèfons ple de bombons, caixes de bombons i regalos. Al final de mes anàvem a cobrar el telèfon i qualcú el podia pagar, qualcú aquell dia no li anava bé pagar i havíem de tornar i qualque casa hi anàvem 3 o 4 vegades. Després de repartir també d'això, els avisos, i al final hi va haver dies que també duien lo de telègrafos. De vegades varen tenir lo de telègrafos, també aquesta feina de telègrafos, no sé per què la varen tenir qualque vegada, vos recorda? Sí, això ho hem fet. Era un trabajo de información, aparte de telefonistas. Dábamos toda la información pertinente a todo Dios. Pues teníamos que atender la ventanilla pequeñita porque todo el mundo se acercaba a preguntar. Sí, ¿Es verdad? Que si un piso, que si alquilaban algo, que dónde estaba correos. Aquello era un centro de información. Els estrangers que hi havia en aquell moment, tots topaven a la central. I la central era com un centre Informació. d'informació i partien d'allà i érem Información y turismo. molt agraïts, sí, oficina de Turismo. También éramos psicólogas porque nos contaban su vida mientras esperaban. Yo voy a disfrutar. Y espías, éramos espías. Totales. Hombre, espía. Hubiésemos hablado. ¡Ay, sí! ¡Ja! Valemos más por lo que callamos que por lo que hablamos. Sí, sí. Qué época. Muy bueno. Teníamos una clavija de escucha. No era de escucha, era si hablaban. Porque no nos enterábamos si habían terminado o no. Però no tenien temps d'escoltar. Callen, silenci. Calla. Un momento. Pero de aquí, ni a las compañeras... Mai en dir res. Ni a les compañeres. No, jamás. Però sabíem, quan qualcú havia tingut un bebè, perquè mos enviaven, corrents... Eren les primeres. Sí, les primeres, a cercar la comare, a cridar pollença per la comare, urgentament. Sabien tota la vida de tothom. Tot. Pero de aquí no salía. Y a veces dicen, ¿qué has? No sé. Yo tenía tanta locura para hacer de telefonista que mi padre me necesitaba en el negocio y consentir todos los domingos por la tarde. Ellos se iban de paseo y yo me iba a estar de telefonista y era feliz. Jo me sentia més que realitzada, me sentia en aquell moment important. Necessari. Important. I necessari. Sí. Necessari. Era una feina guapa i pareixia que era important. Important. Jo me sentia important allà. Sí. Era molt agradable. Sí, jo sí m'hi he quedat. Era una feina molt agradable. A que nostra me van obligar a deixar-ho perquè tenia un predit que necessitava que el cuidàs i ma mare va dir, per lo que guanyes, perquè guanyàvem poquíssim, diu, per lo que guanyes no mos compensa tenir una persona aquí per cuidar el predit. Però m'hauria agradat molt continuar molt per Ojalà. Si jo no ho hagués deixat. No, jo tampoc. Ningú ho hagués deixat, jo tampoc. Era una feina agradable, molt agradable. Se te sentia molt bé, molt agradable. Quan nosaltres mos varen dir per estar de telefonistes, mos sentíem privilegiades, perquè és que a les amigues i tot, quan tots dèiem, estic de telefonista, pareixia una professió per una dona molt guapa i moltes tenien enveja de nosaltres. Sí, és veritat. Perquè, a veure, jo m'he sentit molt bé i te passava les hores allà de dins i deies, ja és hora de sortir. Quan veia les altres que entraven, deia, ja són les dues. I és que era molt agradable. També. Saltàvem qualque conversació i això també ens animava. No era... Després també la Maria Antoni no se va ficar mai en nosaltres, mai, sempre estava contenta. Era molt bona lota. I no se va ficar mai en cap. Mira que n'hi va de dones, però no se va ficar mai. Jo puc dir de la Maria Antoni, que vaig estar amb ella 12 anys,
Vaig fer feina 12 anys, vaig quedar a la casa i per jo era una germana. Sempre la vaig considerar com una germana. Li tenia una confiança d'una germana i me'ls duien beníssim. Telèfon de calculi, són unitari de telèfons, i el meu fill ja també són de telèfons. Sempre ens defensaven altres perquè hi havia qualque client, qualque ponat que havia d'esperar una hora o dues, una conferència, i venia a la central, en el locutori, i mos deia de tot, i ella sortia i deia no, és que nosaltres hem d'esperar que mos toqui perquè només teníem 2 línies. Bueno, mos deien de tot per telèfon, i ella sempre mos defensava i era, bueno, un bossi de pa. Sí. I l'he estimada molt, fa més d'un any que se va morir i l'he enyorada molt, la veritat, perquè és una persona que la vaig estimar molt, moltíssim. Això és el que puc dir d'ella, i molt agraïda. Una persona que venia molt a telèfons i molt de pits i telefonava a l'estranger, era en Philip Newman, que era el que va fundar el concert de Pollença. Des d'allà telefonava per preparar els concerts que havien de preparar de Pollença, i a nosaltres volia que anàssim a un concert i mos duia les entrades. I nosaltres, quan érem joves, tampoc el concert, i més ell de clàssic, no mos feia molt anar-hi, no hi anàvem molt, i s'enfadava molt si no hi anàvem. I mos deia, has anat a un concert? I vaig dir, sí, nosaltres ja li dèiem sí, però clar, quan ell era molt viu, mos demanava i això i allò, i veia que no hi havíem anat. Una enfada. I me'n recordo que un any me va dir, tu què vols? ¿Qué quieres? ¿Que te traiga a Antonio, el bailarín? ¿Te gustaría? A nosaltres tampoc no és que mos agradi molt els andalusos, però ell se pensava que Antonio, el bailarín, mos agradaria molt. No sé si vosaltres vos record, però me'n record que mos van regalar una caixa de bombons molt grossa, vermella, de la casa Nestlé. I vàrem començar a menjar un parell de bombons, les que eren 3, no sé si portaven 4 bombons i tot això. I de dins hi havia una etiqueta que si eren defectuosos o si qualque cosa, pues que enviàssim allà. Farem una broma. Ho enviarem. I vàrem enviar aquest paperet que faltaven 4 bombons. I la casa Nestlé mos va tornar a enviar una caixa de bombons. Los domingos venían la gente de la península a xerrar la seva família. I teníem un locutori tota l'escala plena de gent. Sí, i era una escala així. I claro, venien de Sierra Llegua, de Bonera, de Campillos. I mos deia, posa'm aquest número Martín de la Jara. Nosaltres havíem de cridar a Palma, i després de Palma a Sevilla, i de Sevilla a Martín de la Jara. I clar, això arribava que el sonido era, t'havies de posar l'auricular molt fort i cridar com a l'oca. Jo crec que quan passàvem per el carrer la gent mos sentia tot. I reiem perquè a lo millor la de Martín de la Jara ja no sabia si el cridaven de Pollença, ja no ho sabien, ja posàvem un client directe i el s'apanyava. L'any 60 que va venir molta de gent a fer la temporada i volien telefonar a casa seva i era quan servia aquestes coles de telefonar a poblets que ni havíem sentit a dir mai. Venia molta de gent d'un mateix poble, perquè per exemple a Martín de la Jara n'hi havia moltíssim. Mos deien, hasta el alcalde viene, mos deien, el pueblo se cierra. I venien a trabajar. Osuna, Campillos, Sierra de Yegua, saps? I tots aquests pobles, jo crec que un se cridava l'altre, i es quan allà hi ha feina i es quan venien. I aquí també en els hotels els donaven també per dormir, perquè ara diuen que no hi ha pisos per llogar, però això és repetitiu ja. Jo me'n recordo a Illa d'Or, que el meu home hi va fer molt d'any feina, a davant eren quartos per aquesta gent que venia d'aquests pobles. I ara tenim el mateix problema, saps? Vull dir que és el mateix. Només l'emplei per emergència. Me sentia molt controlada. Per lo necessari, no és que sigui de telèfon o mòbil, però sí, això és un gran invent, perquè estàs en contacte. Però me'n recordo la primera vegada que vàrem fer una demostració d'un telèfon al mòbil, vàrem venir aquí a Clunàutic. Sabeu que valia un telèfon? I eren dos mamotretos. Sí, anaven amb una maleteta. Eren pessetes. Eren pessetes. $1.000.000 de pessetes.
el telèfon mòbil. Quina diferència. Els telèfons que tenien a les cases, aquell telèfon. Després van començar de gondola penjats. Com van automatitzar. Canvi brutal. Canvi brutal. Tot. El mòbil ja crec que el més gran, ara, que s'abusa, i fa passar pena, fa passar pena perquè se posen al mòbil i passen les hores i no se'n donen compte de res. És massa, ha estat un canvi massa gros, trobo jo, ara que és una cosa bona. No me podríem imaginar mai que poguessin dur telèfon damunt, allà on nosaltres estàvem en els quadres aquells, que allò era una novedat també, allò era comunicar per un fil, això per nosaltres era un miracle. Però ara que el duim a damunt i podem cridar i podem fer fotos quan ens dona la gana, això no ens ho haguéssim imaginat mai. Mai a la vida. Mai. Me llamo Águeda, he trabajado de telefonista en el Hotel Formentor y después me fui a trabajar a la centralita de teléfonos del Puerto Pollença. Estuve durante 2 años con unas compañeras maravillosas. Jo soc Francisca Cerdà, vaig fer feina a la telefònica aquí en Moll l'any 67-68, vaig acabar en el 69 perquè m'havia de casar. Jo soc Joana Cerdà Cànoves, de Pollença, però vaig venir a fer feina aquí a Moll i vaig estar 4 anys, ho vaig passar molt bé, me va agradar molt, però sí que per jo hagués continuat. Soy Pepita García Moreno. Fui chica de cable, sempre he estat molt agraïda per aquesta feina que he tingut. Soc Coloma Borràs. Vaig estar a Telefònica, aeroport de Pollença, des de l'any 63 fins al 73. I vaig estar molt bé, vaig tenir unes bones companyeres i unes bones jefes. Som Maria Bisanyes, Gelabert. Vaig estar a la central de telèfons de Moll des de l'any 67, l'any 74. I ja després vaig passar a l'Hotel Formentor i ja més endavant a Palma, una oficina que tenia a l'Hotel Formentor. Soc Nagera Ferragut Colom, vaig fer de telefonista 2 anys i fins que van tancar l'any 74. M'ha passat molt bé, era de les més jovenetes, m'ha agradat molt, però bueno, van tancar i s'acabó. Hola, soc Naina Cerdà, vaig fer feina 4 anys a telèfons i vaig quedar molt contenta. Jo em nom Maria M. Martorell, vaig fer 12 anys de feina a telèfons, tinc molt bon record d'aquest temps. Jo soc Antoni Cerdà i vaig estar quasi 5 anys de telefonista y la veritat és que té molt bon record. Me llamo Catalina Cifre Cánovas y trabajé en teléfonos unos 5 años, creo, más o menos. Y tengo muy buenos recuerdos. Soc Francisca Borràs Ferrer i vaig fer feina a telèfon l'any... No sé si vaig començar l'any 70 o 71, la veritat, ja no me'n record. Fins que van posar l'automàtic. I després vaig passar en el locutori en el Port de Pollença, que vaig estar 11 anys. Nom Francisca Callón Rosec. Vaig fer de telefonista l'any 88, més o menys un any o 2 vaig fer. Jo soc Cati Mayol Torres, vaig fer feina a telèfons de Pollença, vaig començar l'any 70 i després me'n vaig anar a la Gavina de Moll 20 anys i molt contenta de fer feina sempre de telefonista. El meu nom és Antònia Arbona Cifra, vaig fer feina a telèfons a Moll de Pollença, vaig començar l'any 68 i vaig fer 7 anys de feina i vaig estar mig any a Pollença. Van ser uns anys molt guapos i que els record amb molt de gust. Som nen Carnita de la Casa, vaig fer feina de telefonista 7 anys a la central del Port de Pollença i un a Pollença. M'ho vaig passar molt bé, va ser una feina que em va agradar molt. Si no hagués estat per l'automàtic, també hagués continuat. Som Cati de la Casa, vaig fer feina 6 anys, m'apareix, aquí en Maria Antoni, i m'ha sabut molt de greu quan se va posar automàtic, encara hi seria, el millor. No
no l'hem vist. No mos ve. Tampoc no mos hem reunit mai ni res de tot això, que potser seria una cosa bona que ho haguéssim fet. Que hagués estat bé, que cada parell d'anys això, per recordar vivències i tot això ho haguéssim fet, però no s'ha fet. Bueno, nines, hem passat un dia molt agradable i què trobeu si me n'anàvem a fer-nos una foto a la fatxada allà on fèiem feina? Seria bona recordança. Què vos pareix si anàssim a fer-nos una foto davant telèfon? Vos agradaria? Sí, vinga, vale. Ala, perfecte. Let's make this love last and let's spend this night together. Let the fire burn inside our hearts. Let us soak in all the pleasure. Y Telefónica estaba a la parte de atrás. Y aquí arriba teníamos la terraza, ahí arriba, que es donde veíamos todo el mar y merendábamos. Jóvenes y guapas. Luego estirábamos la clavija para atrás y luego conectaban con nosotros. Y no tiene el botón de escuchar. Això era la famosa finestra que tothom s'aturava. És la famosa ventana. Sí. No, i la gent s'aturava aquí. La gent s'aturava. Però només se seien aquí damunt i tu d'allà havies de xerrar. Ai, ho agrades en això? Bé, ja està. Antoni, sortiràs per tot. Sortirà tot? Ai, Déu meu.